Hola de nou. Continuant en el llibre Aprende con el clarinet, Aprende tocando con el clarinete de Peter Wastell, el següent duet arriba en la pàgina 17, el corumbà. I ja té corxeres i en la mà dreta, a més que el si, apareix també la nota la i sol. Doncs ara ho heu d'entrenar, el la i el sol, i a part el ritme de corxeres. En les notes picaes de l'altre vídeo que vaig gravar apareixia una blanca i dos negres. Era l'exercici, que la progressió té que ser, doncs era el metrònomo, negre igual a 60, i anar pujant-ho progressivament, 70, 80, 90, 100, 110, i quan arribeu a 120 seria el mateix que tornar-lo a posar a 60 i fer en un cop dos corxeres. Jo vaig a posar el metrònomo a 60, i a 3x4, perquè la unitat 6, en la pàgina 16, em marca les corxeres en un 3x4. Doncs es compte. 1, 2, 3... Ho ha fet dos vegades, perquè si es doneu compte, al final en la doble barra n'hi ha dos puntets, que vol dir que això es repeteix. Ara, el següent compàs del primer exercici és 4x4. Teniu una nota do en calderó que jo no vaig a fer. Vaig a comptar 4 i entre directament, em poso mig piano. 1, 1, bueno, este l'ha posat en cols. L'ha posat 4x4. 1, 2, 3. Ara, el següent, vaig a llevar-li el colpet i vaig a posar-lo a 70. Exercici 2 a 70. 1, 2, 3. Sentiu l'alarma, ja seguiré gravant-vos i explicant-vos més lo de les notes picades en corxeres. Que ara toco aixir al balcó o a la finestra o al terrat, a la terrassa i aplaudir.